Alguna pregunta més extra? I què vols dir en això? Crec que anem mal. Me tenía que haber caprichado un poco menos. Sí. 3, 2, 1... Espera. No serà fàcil. 3, 2, 1... Vale. Bueno, xiquets, ja heu vist com està el panorama. Però, que van entrar... ¿Por esto qué es? Habéis hecho el especial Freaks y no me habéis avisado, ¿no? Núria, no parles! Jo tampoc. Ja acabem de començar. Acabem de començar. I això que som acompanyants. Si fórem clavaris, ja tindríem hasta la farlopa i tot això. Què fas? Que aneu a Masterchef. La masa, si ara en el pato veràs. Per l'Església que peregrina per este món amb l'esperança de la glòria que un dia se'ns descobrirà. En comunió amb Maria, Mare de l'Església, preguerem al Senyor. Què ha dit? Mare de l'Església, preguerem al Senyor. Ui, sí! Perquè ahir quasi me maten una pola en el suix. ¿Qué es este animal? Avui no me passarà. ¿Vale o no vale? Jo ahir quasi me quedé sense lentilles. Pues no me he traído las gafas del cerca. Avui no m'ha passat. El día 15 tenim lo de la Mare de Déu, la professor, i jo no me queixaré en conjuntivitis. Bueno, vale. Perquè és que no es pot aguantar, home. Tienes tan mal la cara. Estic hasta la figa d'estes xiquetes. Se pensen que són el ballet Bolshoi de Moscú. No perdonen un braç, no perdonen una cama. Els pèls de les pestanyes se m'estan caient. La setmana que ve vaig a posar-me en pele pel espectacle. Què vols que digui? Que estic emprenyada com una mona? Estàs emprenyada com una mona? Sí, estic molt emprenyada. ¡Qué asco, qué asco! Estaba guay al principio, pero después ya se hizo un poco pesado. Y yo sé que todas habrán dicho lo mismo. Potser sí, potser no. Bueno, Guillem, explica'm com se fa una paella valenciana. Pues res, més que res, primer hem tingut que nivellar un poc el carrer. Què ha dit? Primer hem tingut que nivellar un poc el carrer. Es que tenemos un lío, pero de grado... El caldero, perquè el carrer estava un poc desnivellat. Comprende la filosofia. Tirarem el caldo, l'aigua, farem un poc de caldo i l'arròs a sopar. Deixem-ho estar. Yo pensaba que me tenía que punchar de algo para no cagarme damunt, porque yo pensaba que anava a cagarme. En el primer segon que apagaren els llums jo dic, ja està. Misa, què tal? Me dormí. La mare que l'ha parit. La mare que t'ha parit. Espera. Ai, espera. Ja t'he bé. No. Ja. ¡Guillermo! Salva primer. Què va, che? Cuánto cabrón. Prueba de sal. Espera, que yo tengo el paladar aquí. Dale, a ver. A ver cómo se come eso. ¿Cómo la cata? Ira. Es que este un mes bobos. Bueno. Es que no, que le gusta la cámara, ¿eh? Mira. A Becarios hace programa con todo el cariño, pero Becarios no, ¿eh? Vale, Becarios no. Nunca más. Hemos pasado un miedo que no te puedo imaginar. Había caído en una trampa de la que no podría escapar. Anar per dins de l'Ajuntament buscant des d'on se fa xasses i... Pedir perdón a qué? Que los ous los té així! És motiu de cese. Presidenta.
El mundo está loco. Yo he fet 2 anys de periodisme, entonces algo sabré per així. No me haga más rey, hombre. I demà com vas anar pa la professor? Demà, borratxa segur. Perquè a ma casa venen a les 6 de l'espera i ma mare ha comprat moltes cerveses. Se pensa que va vindre tot el poble. Que igual sí, no descarte. Entonces yo comenzaré tiqui y cuando me done compte ja aniré borratxa. Venga, gracias, bonita. Damunt, jo era de les últimes. I quan m'arreplegaven jo ja anava borratxa. Hòstia, jo no sé els quintos que me vaig fer. Com la borratxera se me passa en missa. Com se fa la paella? Buah. Otro. Bueno, esto es lo que hay. Mos han comentat en exclusiva que has tingut un accident. Conta'm què ha passat. No he arribat a tindre un accident, però Gemma s'ha deixat este bolso en la iglesia quan hem anat a ensayar. Què ha passat? Que he passat per la iglesia i Inés m'ha dit n'hi ha un bolso. Conforme tira a agarrar el bolso note que s'enganxa en algo i era una imatge i quasi se me cau. Ai, mare de Déu, mare de Déu! Quina imatge, concretament? No sabria dir-te si Sant Roc, Sant Gaietà... La Mare de Déu no era, perquè la volem. Amén. Esto se veía venir. Esto que nadie se engañe. Recién llegada de las Bahamas, tenemos a Carme Marí, presidenta de las Clavariesas. ¿Qué tal? Això és Canal 9? Pensàvem que anava a ploure, però no ha plogut, mira. Estupendo. Vamos, muy completamente importante. Jo te dic una cosa. Emborratxar-me, m'anava a emborratxar igualment. T'ha enterat? Cada 2 dies una bufa. Així regulem el pH. ¿Pero qué dice? Anar per dins de l'Ajuntament veient des d'on se fa això... Però per què m'enganxe? Vaya desastre. Pues sí que t'estic donant xoc, amigacho. Sí, es verdad. Tema solucionat. No, me mires a mi. Vale. A Carme. Mar, ja t'estàs mimetitzant molt en Benifalló, La pitjor pesadilla. En 4 días están padrones así. No te pases, hombre. Cuánto cabrón. Una cosa. Tengo miedo y es mi primera vez. Arancha voy a acabar en el hospital de la Ribera. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. ¡Ay, me encanta! Efectivo. Pero bueno, tú eres tonto. Yo soy Sam. Así vas a pasar el casting de Gran Hermano, seguro. Ai, socorro, no m'agrada la velocitat. Pues te jodes y bailas. Las neuronas están fritas. ¿Qué te pasa? Houston, tenemos un problema. Madre mía, madre mía, madre mía. No seas ridícula. Y la comunión del Espíritu Santo es... Rebut, policia local, anem cap allà. Jo, per exemple, no estava tan nerviosa, però n'hi havia gent que feia com que no estava nerviosa i tenia el cul aixina. Por mi culpa, por mi culpa. Què esteu fent? Repetición de la jugada. Esas cabezas no están bien. A mí me da pena el chico. El pato. Pues un acte més. O sea, òbviament el vaig gaudir, però... ¡Con dos cojones! Això no serveix per res! ¿Qué ha pasado? Estamos bien, no estamos bien de la cabeza. Ay, pobrecito.
Mala llet, ¿eh? Y eso duele. Es una mujer digna de admirar. Chorreandito de agua. I algunes declaracions de la boba? La boba seria un dia espectacular, disfrutarem tots, un dia de tradició y que s'ha de repetir molts dies. Cosa se pone ya muy fea es llamar a la policía. Sobretot perquè me passi tota la missa ficant-me tiretes en les sabates. Com? Tota la missa ficant-me tiretes en les sabates. No, en els peus. Ahora me ha venido tu cara. ¿Parles valencià? Hòstia! No. Bueno, Lo siento. very good, very good. Do you think you will get drunk, borracheta, tonight? Yes. Boom in your fucking face! Nice. Yes. You have to say, pronostica, peda. Pronostica, peda. Muy bien. Pero aquí qué idioma habláis, yo es que no... Silencio! L'espectacle, els assajos, n'hi ha tortures medievals que fan menys mal. ¿Qué hacemos así? No te van a decir esto ya, que tenían que veure... Clavaritos en pena igual de Valencia, asqueroso. Toma que está ya, ¿eh? ¡Ay, mare de Déu, mare de Déu! Esto es el prom. Estamos aquí para Clavaris TV, queríamos hacerte unas preguntitas. ¿Qué tal todo? ¿Crees que el tiempo nos va a respetar en esta noche de paellas? Por desgràcia, sí. ¿Por desgracia? ¿Cómo que por desgracia? No, home, pels meus clavaris lo que faig falta, bonicos. Farso que un euro con la cara de Popeye. Vaig a pagar la paella a carn. La que no li greixin a la càmera, eh? I jo ja no sé què me dir. Damunt de clavari, cabana al musafero. I damunt s'han portat bocadillos. És que això no s'ha vist en la història de Benifaió. Qui s'ha portat bocadillo? Eso. Esto es el prom. Mira el de darrere. Mira darrere. Mira, s'ha perdut. Dóna-li ja! Dóna-li! Tot el tinglau l'ha pillat. Ai. Està bé, eh? Vitis. Em fa mala panxa! Ai. Està bé, eh? S'ha clavat amb un dos rompent. Que mal de peus. Y estuve aguantando hasta sin hinchar los huevos. Com va quedar esta nit? Tens ganes de menjar paella? T'haguera preferit demanar pizza? Nosotros teníem pensat fer una de foie i pato. Rico! Però com si n'hi ha molta clavaresa especialeta, pues... Uy, caramba, no me diga. Aquí una d'elles. No han pogut fer res. La hòstia, nen. La presentació, molt nerviosa. Damunt és que torni a caure mala. Jo sempre he estat mala. Urgencias. Pues estén fars d'alçar-se pronte, de multes. Hasta el sol. Es un actor como la copa de un pino. No porta ni camisa. No porten ni la camisa. Vull dir-te... Són dos bones castanyes, així per repartir així entre tots i pimentó roig per totes. Es macho como yo. Què passa? Fem l'entrevista, eh? Este chico me posa molt, me posa molt cachonda. Calents com a micos. Jo ho faria, però és que tinc un tiro en el braç. A veure, hem vingut així a que Juanmo s'entrene, perquè si no... Ui, no, m'he liat ara jo. ¡Al pared! ¡Toma! Tú en la cerveseta y en la camiseta que no toca, ¿qué tienes que decir? Esperen que no nos plaga, que si no, bueno, pues arrosé caldoset. Es un crack. La están llevando a urgencias. Ya tenemos dos. José Oliver, esguince. Mayerly Micael Angulo García. ¿Qué le ha pasado? O al revés, esguince. Se la han llevado a urgencias. Esto es la catástrofe. A 2 días de la procesión y seguramente nos llueva. Inés Iglesia está preocupada. Pues yo no sé esta gente qué hierbas usa para el desayuno. ¿Qué tal, Gemma? ¿Qué tal? ¿Cómo está la paella? Bona. Bona? Encara... De moment va bé. Va bé. Se té que donar molt. Vale, Si perfecte. no està bona. Tranquila, mujer, tranquila. El punt... Sí, el punt és la freixidura del pollastre. Correcte. Correcte. Volte... No farà
res. Moltes gràcies. Ho fas molt bé. Això sense problema, perquè com no veies a la gent, doncs dius, ja, si ho faig mal total, com anem totes vestides igual, no se mos reconeix. Hombre, depende cómo se mire, ¿no? Jo crec que hem sigut els clavaris més nets que han passat per Benifalló. Jo no tenia por. No tenia por. Jo no tenia por. No repitas. Perdona. Així tenim el nostre fotògrafo estrella. No, jo no. Sí, sí. ¿Quién es ese hombre? Aquest no vol protagonisme. I a tomar pel cul. Jo vull anar a buscar... Això sí que talla, güey. Vergüenza ajena, vergüenza ajena. Estaba de resaca. Ahí, cuando ustedes estaban en el almuerzo popular, yo estaba de festa. En el parking de la estaba en el after. Presidenta, presidenta. Casi. Però a veure, si no hem arribat ni a festes i de què estem hasta els ous? Hòstia, enganyat, primo. Vamos, que la liado parda, ¿sabes? Demostra que té les neurones ara molt ben col·locades. Ah, sí, tenim per repartir per tots. Estás tú de repartidora de micro, ¿no? Sí. ¿Cómo? ¡Toma ya! ¡Agobia! ¡Voy a explorar! És de ser inútiles, Pues yo he sido clavariesa porque para mí ser clavariesa es formar parte de la historia de mi pueblo y yo quería formar parte de la historia de mi pueblo. Com la borratxera se me passa en missa, la veritat que no se va fer llarga.